Hola, sóc Enric Aguilar i sóc l'autor i l'editor de La Fallera Calavera i estic ací per explicar-vos com funciona la Fallera Calavera digital online, com podem jugar a la Fallera Calavera a través d'internet amb amics o desconeguts amb una versió digital. El primer que heu de fer és entrar a tabletopia.com, a esta web. És una plataforma on hi ha molts jocs de taula, on les editorials poden pujar els seus jocs de taula digitalitzats i com veieu, pues mira, així en novetats, new releases, tenim la Fallera Calavera, perquè l'acabem de publicar, per tant és un joc que està disponible per a jugar ja. El primer que heu de fer, la persona que crea la sala, que crea la partida, ha d'estar registrada en esta web. La resta no, la resta no cal que estiguin registrats. Per tant, heu de tindre un usuari registrat. Feu clic així, el que hauríeu de fer és loguejar-vos, login. Vos podeu loguejar en Facebook, en Twitter, si teniu compte de Steam o si no amb un correu, etc. Jo li faig clic per entrar i així estaríem amb el meu perfil de Zombie Paella. I a continuació, si no trobem així el joc que volem, doncs busquem així la Fallera i ja ens apareix la Fallera Calavera. I entrem a la pàgina de la Fallera Calavera del joc digital i, bueno, és tan fàcil com tenim aquestes dues opcions. Play Hot Seat és una cosa que és per a jugar tots des del mateix ordinador, no crec que ho utilitzeu, perquè per això ja utilitzaríeu el joc físic. I Play Online és el que realment ens interessa, que és per a jugar amb gent que està físicament en altres llocs. Aleshores li fem clic a Play Online. Ara estem creant la sala. Acabem de crear una sala i així pues, podem dir per a quants jugadors volem que sigui la sala, perquè hi ha dos modes, el mode de 2 jugadors i el mode de 3 a 5 jugadors. Suposem que anem a crear una sala per a 3 persones, pues fem clic en 3 jugadors i com veieu n'hi ha, de moment n'hi ha com 3 cadires, de les quals només una està plena. El que hauríeu de fer és, bueno, hi ha unes opcions així que diu que pot ser la sala visible a altres jugadors. Això, si ho feu clic d'esta manera, pot passar que algun jugador que siga desconegut es poguera apuntar. Anem a fer una sala privada, que no la veig a ningú, i això és per si voleu programar la partida per a algun moment del dia. També anem a desclicar-ho. I bueno, per si algú no se'n recorda, doncs pot clicar així i veure les instruccions del joc. El que heu de fer, bàsicament, quan ja esteu així, teniu aquesta sala, és passar aquest enllaç d'ací, li passeu a la gent amb qui vulgueu jugar, i recomanem crear un Skype o un Jitsi o alguna aplicació en el qual vosaltres pugueu parlar, ¿vale? O si vos voleu veure les cares també, però bueno, almenys per a tindre de fons per a poder anar parlant. Així també hi ha un chat, però bueno, si voleu parlar amb videoconferència mitjançant Skype o coses així, millor. I una vegada la gent anirà apuntant-s'hi, anirà apareixent així, i quan diguen que estan ready, han de marcar que estan preparats. Quan ja estiguen tots preparats ja podem donar-li a Start. Jo com que estic fent la prova estic sol, però li vaig donar a Start amb un jugador. I ara entrarem a lo que és ja la sala. Normalment no tarda massa, però pot haver moments en què el servidor està més carregat i li costa més. Si veieu que algun dia no es pot entrar és perquè el servidor està molt carregat, proveu-ho en un altre moment. I ja entrem a la sala. Aquesta és la sala de joc, amb 5 cadires i bàsicament, bueno, així està el menú de la sala, que això controla l'amfitrió. I bàsicament podeu fer pausa, que és per si voleu pausar el joc, per a que ningú, jo què sé, si algú ha anat al lavabo o qualsevol cosa, podeu pausar-lo momentàniament per a que ningú pugui fer res. I també tenim per a acabar la partida, finish, per a reiniciar-la, si per lo que sigui està de reiniciar, i una vegada ho acabat, li doneu a close room, que és per a tancar la sala. Així es recomana per a que elimineu la sala una vegada ho acabat la partida. Vale, com veieu estem així en la sala de 3 a 5 jugadors. La sala de 2 jugadors és un poc diferent. I vale, tenim el ratolí, que cada jugador tindrà una mà. En aquest cas jo estic jo sol. Veieu que la meva mà és groga i així al cantó esquerre està la meva icona que indica que tinc 0 cartes ara mateix a la mà. Podem fer clic en el botó esquerre per moure's un poc per la sala i amb el botó dret canviem la càmera, ¿vale? Podem moure així apretant el botó dret i ens movem. Cadascú comença en una part de la taula. Jo no sé, crec que havia començat en aquesta part, ¿vale?
I com veieu la taula està dividida en 5 zones, doncs són els mostradors de cada jugador. Si només jugueu 3, doncs només utilitzeu 3 mostradors, si jugueu 5 utilitzeu els 5, etc. I així en el centre hi ha les cartes i el cementeri. Aleshores, anem a veure com fem les diferents accions disponibles. Bàsicament, amb el botó dret, fent clic amb el botó dret sobre les cartes o sobre qualsevol element, podem fer les diferents accions que ens permet el tabletopia, el simulador, ¿vale? Amb la rodeta també podem fer zoom in o zoom out. I anem a començar, per exemple, com es comença repartint les 7 cartes. Com es reparteix? Amb l'opció esta que es diu deal, ¿vale? Hi ha diverses opcions. Deal seria la de repartir. En este cas només poden triar 7 perquè són 7 cartes, es reparteixen 7 cartes. En el cas de 2 jugadors tindreu l'opció de 10 cartes, ¿vale? Faig clic en 7 i automàticament cada jugador, en aquest cas com que jo estic sol, doncs només jo, però cada jugador rebrà 7 cartes. Com veieu així en la icona, ara posa 7 perquè són les 7 cartes que tinc a la mà. Però ja sabeu que en la Fallera Calavera el primer que hem de fer és baixar els tresors, no? Automàticament els arrastrem i baixem els tresors al mostrador i de manera automàtica se'ns col·loquen ben posats en ordre vertical. Podeu posar-los així, podeu posar-los en 2 files si voleu, ¿vale? Teniu tota aquesta zona, però sobretot no vos deixeu de la zona del vostre mostrador. L'altra acció que podeu fer és una de les accions bàsiques, que és robar cartes de la baralla. Aleshores, com robem? Fem clic en el botó dret sobre la baralla i en comptes de deal, fem clic a draw. Draw, teniu diverses opcions, que bàsicament va de l'1 al 6 i també 10, ja veureu per què. Per exemple, si utilitzo jo la pinta de fallera, la posaríem així, la utilitzaríem, i robaria 3, no? Aleshores, això ho heu de fer tot vosaltres. Diguem que el programa no té massa intel·ligència artificial, és com si jugàreu en la vida real. Vosaltres heu descartat la carta de 3 i heu de robar 3. Doncs aneu a draw i feu clic en 3. I vos dona 3 cartes. Com que no hi ha cap en el mostrador, doncs mira, ja tenim totes aquestes cartes, que són 7, les que tenim a la mà. Una altra acció disponible és barallar la baralla. Ja sabeu que algunes cartes fan que des de barallar la baralla, doncs senzillament hauríeu de fer clic en el botó dret i li doneu a Shuffle, ¿vale? Shuffle amb aquesta icona fa que es baralle la baralla central. Què més podem fer? Ampliar les cartes per a veure-les bé. Si vosaltres feu clic així, feu doble clic, se vos fa gran la carta. Si feu clic en un altre lloc, torneu a la vista normal. Jo recomano més utilitzar la tecla d'espai. Si feu clic en una carta i feu clic en la tecla d'espai del teclat, les cartes es fan grans i les podeu veure perfectament. Qualsevol carta de la taula o de la vostra mà, si és el revers, doncs veieu el revers, si està girada la veieu d'aquesta manera o amb doble clic. Què més? Podem fer també posar cartes al cementeri. Ja ho hem vist amb la pinta. El que és important és que la primera carta que posem al cementeri hi ha com una espècie d'imant que fa que es quede, diguem, ben col·locada. Però després, quan poseu altres cartes al cementeri, jo què sé, suposem, utilitza la rata penada cleptòmana, ¿vale? Si la poses així normal es queda malament. Has d'esperar, et poses damunt aguantant el botó i fins que s'il·lumina, com veieu, una zona taronja. Aleshores, quan s'il·lumina aquesta zona, la deixeu i se vos queda col·locada en el cementeri de manera ordenada, veieu? ¿Vale? Així ja seria com deixaríem les cartes en el cementeri. Després, si volem portar una carta a la nostra mà, per exemple, si recuperem una carta del cementeri, recuperem la moma i la volem pujar a la mà, doncs l'agafeu en el botó esquerre i la porteu fins a la part inferior de la pantalla. Veieu que apareix una llum taronja o groga? Això vol dir que ja, si la solteu, ja està a la mà. Les cartes de la mà també les podeu ordenar, bàsicament arrastrant-les amb el botó esquerre. Què més tenim? Presentar una batalla. Com es presenta una batalla en la Fallera Calavera? Ja sabeu que heu de triar una carta blava. En aquest cas, per exemple, triaríem el tombatossals. Suposem que hi ha un jugador que té estos 2 tresors, ¿vale? I li vull presentar una batalla pel conill. El primer que hem de fer és seleccionar una carta, fent clic botó dret sobre aquesta carta
i apareix l'opció de flip. Flip és per a donar-li la volta, per a que es posa en el revers, o també amb la F. Senzillament fem clic aquí i se'ns gira i ara l'arrastrem a la taula. És molt important que l'arrastreu a la taula i que no l'arrastreu al mostrador, perquè si vosaltres arrastreu una carta de la mà al mostrador, automàticament se vos destapa, perquè en el mostrador, com que el que van són tresors, són cartes destapades, que no funcionaria, ¿vale? Diguem que sempre l'hem de posar en la part fora de qualsevol mostrador, per a que es quedi així. L'altra persona, no sé, suposem que l'altre jugador tinguera esta carta, bueno, pues el mateix la posaria així, no? I després, quan ja haguem resolt la batalla, pues fem clic amb el botó dret, li donem a flip, o amb la F, en la F també funciona, i pues comparem, defensa 1, atac 5, guanya tomba o salts, li furte el conill i l'arrastre i ja se'n col·loca, veus, de manera ordenada en el meu mostrador. I aquestes dues cartes les posem al cementeri. Què més? Posar una carta especial al mostrador. Sabeu que hi ha algunes cartes especials? Vale, el botoni, per exemple, si jo li vull posar el botoni a algú, bueno, això ho baixaríem així, i li podem posar el botoni a aquest jugador. Recomana posar les cartes especials de manera horitzontal, en la part de davant. I automàticament, si ho posem així, ja es col·loquen així. Si les posem així, es col·loquen en vertical, però si ho col·loqueu en la franja de davant, es col·loquen d'esta manera perquè és com nosaltres recomanem posar les cartes especials en el mostrador. Senzillament l'heu d'arrastrar de la mà fins al mostrador, no té més misteri. Per a furtar o descartar cartes de la mà. Si vosaltres li voleu furtar cartes a un altre jugador, teniu en compte que vosaltres sí que veieu el número de cartes que té cada jugador, veieu ara en tinc 6 perquè ho indica la icona inferior, però no li veiem directament els reversos de les cartes, per tant no podem furtar les cartes com farien en el joc físic. Aleshores, la manera que nosaltres recomanem de fer-ho és baixar totes aquestes cartes a la taula que estiguin boca avall i que el jugador trie. Com ho fem això? Amb el botó dret, sobre les cartes de mà fem clic i li donem a Select All, ¿vale? Per a seleccionar-les totes. Les seleccionem totes i ara li donem la volta a totes. Li peguem la volta. Quan ja li hem pegat la volta, ja les tenim totes seleccionades i girades, les baixem a la taula. Aleshores, suposem que el rival ha de, no sé, descartar-nos dos amb un masclet, doncs el rival faria, mira, descarte esta i la posa directament al cementeri i esta, i la posa directament al cementeri. I ja directament es giren i tal. I el jugador el que hauria de fer és tornar-les, agafar-les totes i tornar-les a posar a la mà. Com les agafa totes? Amb el botó de Shift, que és el botó per a fer majúscules aguantat, i el botó esquerre, podeu fer un requadre per a seleccionar-les totes. Si no, també podeu anar una a una, però bueno, per ser més ràpid, les seleccionem totes i ho portem tot així. I ja hauríem fet això de furtar o descartar cartes de la mà d'un rival. Què més? Bueno, ja m'he explicat per a seleccionar moltes cartes al mateix temps. Per exemple, també si fora, jo que sé, una batalla al mans, se'ns fa una batalla al mans, i s'emporten tots els tresors, ho seleccionem amb el Shift, com hem dit, fem quadre i algú s'ho emporta. Ens ha quedat un pot desordenat, vale, ja està. Casos específics, ja de la fallera calavera. Per exemple, com fem un donyet esquadrinyador. Sabeu que el donyet esquadrinyador has de robar 10 cartes de la baralla i després seleccionar-ne una i la resta tornar-les. Clar, la millor manera de fer-ho és una miqueta com hem fet abans. Seleccionem totes les de mà, les girem i les deixem a part. I ara en robem 10, que ja teniu el número 10 així. Robeu 10 cartes i ara diguem, vale, quina d'aquestes 10 cartes em quedaria jo? Pues no sé, em quedaria la fallera calavera, vale? Aleshores, probablement faria... A veure com ho podríem fer. Em quedaria esta, seleccionaria totes. Esta la deseleccionaria i totes aquestes les tornaria a la baralla. I després, tal com fem en el joc físic, barallaríem la baralla. I aquestes cartes que eren les nostres, me les tornaria així. I ja tindria les cartes que tenia abans i, a més, la carta de la fallera calavera, que és la que acaba de triar amb el donyet esquadrinyador. Finalment, també tindríem la casalla miraculosa. Suposem que s'han anat utilitzant cartes, no? Cartes en el cementeri, pues notem... Aquesta és la carta un poquet més pesada, no? Senzillament, el que hem de fer és anar una per una
aniríem posant-les així, no? Veient la que ens volen quedar. A veure, en teoria la gent es quedaria a la fallera, però jo diguem que jo em vull quedar la moma, per exemple, doncs me la quede, i després la resta doncs les he de seleccionar, tornar-les al cementeri. Recordeu que s'ha de posar la llum taronja perquè es queden ordenades. I aquesta seria la manera de fer la casella miraculosa. I finalment tindríem què passa, que això ho hem vist en les proves que hem fet, si algú es confon i en comptes de fer clic a robar 5, li dona a repartir 7. Vale? I tots els jugadors reben 7 cartes per error. Pues per a no cagar la partida, per a no haver de tornar a començar, pues diguem que contem les últimes 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, són les 7 que han rebut per error, fem un select all, ara les tenim totes seleccionades, deseleccionem les que sabem que són nostres, és a dir, fem clic a les que són nostres, i totes les altres, que han de ser 7, 4, 5, 6, 7, les tornem a la baralla. I quan han tornat a la baralla, pues barallem, ¿vale? I res, aquestes serien les accions. Espero que no us hagi semblat molt difícil. Al principi pot semblar un poquet lent i un poc engorrós, però la veritat és que quan vos acostumeu tot fluix molt i tal. Res més, comentar-vos també que les cartes són les de la 9ª edició, que de fet encara no s'ha publicat físicament. Per tant, veureu que alguns textos estan canviats i tal, el joc continua sent el de sempre, però alguns textos han canviat perquè sempre anem canviant cosetes en cada edició, sempre per a millorar. I res, espero que us ho passeu molt bé, que li ensenyeu el joc digital a molta gent i que sobretot que ara en este període de quarantena forçada vos divertiu encara que siga des de la distància amb els vostres amics. Gràcies i qualsevol dubtes ja sabeu que estem actius a les xarxes socials.